El Càcer acollirà aquest cap de setmana la 14 Mostra Agroalimentària i Comercial Sabers i Sabors, una fira que es promou des de la regidoria de promoció econòmica i amb la col·laboració de l'àrea de Medi Ambient. Al llarg dels dies 9, 10 i 11 de novembre es subministrarà gratuïtament material d'hostaleria reciclable i reutilitzable per a les casetes gastronòmiques. L'avantatge és doble, per una banda ser més sostenibles i respectuosos amb el medi ambient, evitant l'acumulació de plàstics. Al mateix temps, col·laborar econòmicament amb els bars, restaurants i entitats festives al reduir la seva despesa. Des de les àrees de promoció econòmica i Medi Ambient es farà difusió del bònus dels gots reutilitzables per a conscienciar els clients. La 14 mostra agroalimentària i comercial d'Alcàcer es va jornar per l'episodi de Gota Freda viscut fa unes setmanes i es celebra aquest cap de setmana amb multitud de tallers i actes programats. La inauguració tindrà lloc el divendres 9 de novembre a les 7 i mitja de la vesprada i es podrà gaudir d'esdeveniments com el concurs de cuina Sabors del Món o la carrera Run Càncer.